Davant d'aquesta moció, que d'entrada a nosaltres ens hagués agradat que fos institucional, i per això vam fer unes esmenes molt light, molt poc en la línia del feminisme que nosaltres estudiem i que ens agrada practicar. Parlar de feminisme és molt clàssic, quan parla una dona la gent acostuma a tenir coses sobre el que debatre, entre altres coses. També els homes acostumen a interrompre. Jo no penso repassar les dades del feminisme i del malament que estem les dones amb la bretxa salarial, amb el tema de la pobresa, amb l'assetjament, amb les violacions, amb els maltractaments, amb els comportaments sostinguts i estructurals que permeten doncs, que les dones haguem de dedicar per vocació o per inspiració divina doncs, a curar la gent que està malalta, els avis, els nens, perquè és una cosa que tothom sap que les dones ens ve de dintre i que és, no, que és acceptadíssim i que és una cosa doncs, que no es pot respondre i que no es pot ni sospesar que sigui l'Estat qui ho assumeixi. No? Jo, per descomptat, jo penso, quan penso en polítiques públiques feministes, penso en polítiques d'aquest tipus. No? Simplement pensàvem que ara que el feminisme està aconseguint cristal·litzar moltes de les seves reivindicacions històriques, que està una mica de moda, podríem dir, està una mica de moda el feminisme, jo afortunadament i benvingut sigui, doncs nosaltres hem passat per alt moltes de les nostres, diguéssim, qüestions ideològiques en termes de feminisme per intentar que fos una moció compartida. Ho han dit els companys, és una moció que s'ha tractat de forma poc ortodoxa perquè no hem pogut fer esmenes i per tant visualitzar el nostre discurs aquí al ple, que ens hagués agradat, però vam dir, bueno, per la vaga de dones, doncs és igual. I plantegem unes esmenes molt senzilles que no s'han introduït en absolut. Vostè, Pere Soler, em va dir que jo estava introduint uns conceptes que no el feien sentir còmode, com per exemple heteropatriarcat, i després li han posat una esmena de feminisme interseccional, que jo li diria, clar, vostè sap el que és el feminisme interseccional, perquè clar, que em qüestiona l'heteropatriarcat i després, bueno, sí, però l'ha acceptat, no? És a dir, li sonava, no? I això no és manera de treballar, el feminisme no s'ho mereix, ho sento molt. No, això no és manera de... Soler, senyor Soler, si us plau. No, li estic dient perquè no a mi m'assembla... No podem interrompre. Vostè ens rebutja les esmenes principals perquè li diem, escolti, no intenti treure profit de la vaga per parlar només dels dos sindicats, li diem, i li fem unes esmenes que diu, no parli dels sindicats, parli de la vaga general, perquè això, aquest moviment, aquesta vaga, està plantejada com una vaga general, de 12, de 24 hores. Per què? Doncs perquè parla de la producció, però parla de la reproducció, parla de les cures, parla dels estudiants, vol que totes les dones, el 8 de març, no demostrem que podem aturar el món, que aturem el món i que efectivament doncs, totes les tasques que depenen de les dones siguin redistribuïdes entre els homes i que es vegi que si les dones paren, el món efectivament s'atura. No només les dones que tenen feina en absolut, totes i cadascuna de les dones que fan tasques productives però que fan les reproductives, que són les necessàries per poder fer tasques productives. Perquè si les dones no cuidessin els avis, els malalts, els nens, ningú podria, ni fessin el menjar, ni traiessin els llençols, ni fessin la bugada, la majoria de la gent no podria anar a treballar. Veiem que hi ha hagut un menysteniment a la CGT perquè és el sindicat majoritari de l'Ajuntament, convoca a fer vaga genèrica, o sigui, totes les hores, i no se la posa. A mi ens sap greu que no ens accepti les esmenes. Per tant, per aquest fet demanem que es votin els acords perseverat. Perquè no serà en el nostre nom que parlem només d'alguns sindicats que convoquen i no del conjunt de sindicats que convoquen aquesta vaga i sobretot del moviment feminista que és qui ens interessa. De les dades tretes de Foro Coches, a veure, és que clar, vostè parlava de dues hores de tasques i no ha sumat les dues hores i 22 minuts de que es dediquen a la cura dels nens, diàries, o sigui, 4 hores de diferència, clar. Si donen les dades una mica sesgades, doncs no hi ha manera de que trobem una entesa. Semblava que només, jo no sé si ho han vist, però han dit, només hi ha dues hores de diferència i les dones d'aquest consistori han fet, sí, home, només hi ha dues hores de diferència en les tasques domèstiques, sí, home. Prefereixo que no estiguem d'acord en aquests plantejaments perquè vol dir que hi ha uns certs privilegis que s'estan tocant, hi ha uns certs privilegis que estan tremolant i que els que vostès representen i el seu partit han representat en la lluita contra precisament... Ha d'acabar.
Acabo, acabo, sí, vaig molt ràpid. Llavors, em felicito que no sigui una moció completament buida en la que tots estem d'acord per la igualtat de les dones, però no parlem de coses que efectivament toquen privilegis i qüestions materials. Per tant, no repasso més dades, però simplement dir-li que afegeixi aquestes. Pel 8 de març demanaríem a l'Ajuntament que el Consell Sectorial que està convocat es desconvoqui, perquè si ens estem sumant a la vaga, doncs seria la lògica i la coherència que no li demanem a ningú que assisteixi. I finalment, Ciutadans, no volem patrimonialitzar el feminisme. El feminisme és un moviment polític obert i que tothom hi és convidat. Ara bé, si vostès participen d'un partit polític que és famós i que ha tingut moltíssimes sortides de la ratlla amb qüestions per fer, per exemple, el portaveu del COI de Ciutadans que va frivolitzar sobre una violació en seu plenària, per exemple, i d'aquestes moltíssimes, senyor Cantó i companyia, els que haurien de fer una reflexió potser de quin feminisme estan predicant i de quines realitats tenen a la seu del seu partit, són vostès. Em sap greu, però és així. Gràcies, així que la vaga de totes, Gimet. Ens hi veiem.